Has frenat bé? Sí. Sí, sí, sí. Perquè m'has fet patir aquí, eh? T'anaves amb una roda com un tot terreny, amb una roda a sobre el camp i a l'altra aquí a la carretera i a prop d'anar a donar un cop en aquell roc. Ja veurem. Quin roc, si no hi ha. Ja està, la roda està sobre està el camp. Està molt lluny. Bueno, això, el que dèiem, això d'aquí darrere és el Pedraforca. Estem a 22 de setembre. Temperatura molt bona, ara devem estar a 22 graus o una cosa així. Està molt verd, es nota que ha plogut aquests dies, ja ho veieu, com estan tots els camps verds. I el poble, que està allà baix, és Sant Julià de Cerdanyola. És un poblet molt maco, a sobre de Guardiola de Berga. I pel camí, que veníem sense gota de gasolina, amb el pilot ja vermell, que després haurem de deixar-lo caure a veure si arriba la benzinera, hem vist dos o tres cotxes ja parats amb aquest tipus de revolts molt particulars, propi, de que no van enlloc, que és per entrar al bosc, que ja estan començant a sondejar si hi ha bolets o no. Nosaltres portem una bossa, perquè si ens en trobem algun el collirem, però no anem a buscar bolets. Anem a veure què ens depara una mica aquests camins de per aquí. Primer bolet, aquí a peu de camí. Això és un mulleric, que està una mica podrit. I és gros. I m'ha embrutat la mà. I la molsa està humida, eh? Vull dir que a lo millor trobem bolets. Baixen les vaques per aquí, típics. Passen per aquí i se'n van cap allà, que hi ha més prats. Aquí, fixeu-vos-hi, quants pinets que hi ha, tot aquest marge, tot aquest marge, tot aquest marge, fins aquí, de pinyons que han caigut d'aquests pins tan alts, han anat a per aquí, igual que han anat a per al camí, però lògicament el camí la gent hi passa i els cotxes també, i aquí han anat caient per aquí, i goita quants pinets estan, hasta masses, això s'haurà de treure. Mira, tot això és una florada de lo que se'n diu moixernobord. Eh? Aquest és un bolet que no és tòxic, però no, tampoc té gust. I mira si n'hi ha, quina florada que hi ha. T'ho veig aquí. N'hi ha mils, mira, milers. Mira. Milers, milers. Si això fos bo, bueno, per això n'hi ha tants. Aquí, aquí, si és que es trepitgen, sense voler es trepitgen. Aquí baix, això són carreroles. Diuen, si n'hi han de dolents, n'hi han d'haver de bons. Però diuen, Jordi, que avui no venim a buscar bolets, o sigui que... Allà.
allà baix es veu el Pedraforca, i si seguim una miqueta es veu el Comabona, tot el que és el Cadí. El Cadí. El Pedraforca té uns 2.700 metres i el Cadí 2.500 i escaig. O sigui que de fet és una mica més alt el Pedraforca. I Gisclareny està darrere d'aquesta muntanya d'aquí. De fet, la tardor comença avui, encara que aquí no hi ha massa símptomes, la veritat. Però, si ens hi fixem, és que aquest arbre, aquests arbres, aquest grup d'arbres, són faigs. I aquí ja hi ha les primeres fulles torrades, i aquí, al terra, ja comencen a caure algunes, les primeres fulles de la tardor. Esquerra, esquerra. Ara. No, que he anat a fer un riu i m'he trobat aquí això. Això què pot ser? Això pot ser un rovelló? Sí, això és un rovelló. L'agafem o el deixem? No, agafem-lo. Si vols, mirem si n'hi ha dos, un per tu i un per mi. Ai! Bueno, no està mal, oi? Amb aquests rovellonets. Total, els hem trobat a peu de camí que no ens les esperàvem. Molt bé. Mira, aquí al costat es poden veure els tomàquets que hem collit de l'hort. Vale. Això farem un bon dinar.